Per la mare de la sida, que ha deixat de ser una malaltia mortal per convertir-se en una de crònica. Pot ser per això els especialistes alerten d'una presumible relaxació quan els hàbits de prevenció. Els darrers informes sanitaris afirmen que un 30% de la població podria estar infectada i ho desconeix. Les campanyes de conscienciació per prevenir la sida han complit gairebé 30 anys i també s'han guanyat moltes batalles. S'han aconseguit frenar els casos de mortalitat, però de moment no s'ha acabat amb els prejudicis i les falses creences. Hi ha un 30% de les persones infectades actualment a Espanya que desconeixen que ho estan. Informació és, i està a l'abast de tothom, i internet podria ser un gran aliat nostre. Val? El que passa és que la informació que rula pel món no sempre és correcta. Aquesta pèrdua de respecte a una malaltia que afecta a més de 33 milions de persones al món es manifesta sobretot entre els més joves. Molta protecció no empleen. Ràpidament, potser amb una primera cita sí que empleen el preservatiu, però a la mínima que ja és un rotllo té un poc més estable, ja tot d'una se relaxen. I és un poc aquesta idea de que no són conscients de risc. Tenen una falsa percepció de risc i tenen tendència més a pensar que això no me passarà a mi. Per a la investigació de la vacuna s'inverteixen uns 1.000 milions de dòlars cada any. Segons els experts, en una dècada es podria trobar una vacuna efectiva per a la sida.